Benvingut, benvinguda. Busca una posició còmoda, sentat en l'esqueneta recta, coroneta al cel. Relaxa els teus muscles. Observa la teua respiració entrar i eixir del teu cos. Permitix al teu ser que connecte en este moment, en este ara, en este ací. Continua observant la teua respiració entrant i eixint del teu cos amb facilitat. És tot fàcil, si ho permeteixes. Comences a relaxar el teu rostre. Escoltes la teua respiració i portes la teua atenció al centre del teu pit. Cada inspiració eleva un poc més la teua energia, el teu poder intern. Disfruta d'eixa sensació de revitalitzar-te. I permeteix que en el centre del teu pit, en l'interior, comenci a aparèixer un cor rosa. Visualitza'l. I com cada inspiració el fa més gran. Continua respirant, sentint i eixe cor que estàs dibuixant en el centre del teu pit de color rosa, que va fent-se gran a medida que respires. Sent la lleugeresa del centre del teu pit al aparèixer eixe cor. Sent l'apertura de la teua esquena al deixar espai per a l'amor en el teu cos. Sent com si fos aire, brisa fresca entrant dins de tu i fent espai, creant espai nou. T'obris a lo desconegut, a la màgia, als miracles. Permeteix que córrega dins per a que es manifeste fora. Continua observant eixe coret i com va fent-se gran. I comença a visualitzar que comencen a aparèixer ones al voltant del cor, ones rosa, que van eixint del teu cos i van expandint-se per tota l'habitació, l'espai on et trobes. Sent eixa sensació d'amor. En el centre del teu pit es concentren tots els moments de plenitud de la teua vida. Tots els abraços, els somriures que has regalat i t'han regalat. Respira, sent que cada volta entra més aire dins de tu i que al soltar l'aire cada volta eres més lleuger, més lleugera. Disfruta d'aquesta sensació, d'aquest viatge dins de tu. Comença a visualitzar
que aquestes zones comencen a eixir de l'espai on et trobes, comencen a expandir-se més enllà d'aquest espai, arribant a les persones que estimes, arribant als teus llocs preferits, arribant a persones que avui necessiten un abraç. Sent aquest amor expandint-se per tot el teu poble, per tota la teua ciutat. Tens la capacitat de generar amor en silenci. Des del teu centre, connecta amb aquest poder intern i permetís que la màgia ocórrega. Continua respirant, visualitzant aquest poder intern d'amor pur i verdader expandint-se per tot el món. Pots visualitzar-te damunt del planeta blau del nostre planeta o en el centre del planeta, on te resulte més fàcil. I sent que aquestes zones, aquest cor que naix de tu, del teu centre, va expandint-se per tot arreu a un ritme calmat i harmoniós. Disfruta de l'expansió del teu ser. Permetiste ser. Si ho sents, obri els braços, sent aquesta apertura i repetís dins de tu que estàs obert, que estàs obert a l'amor. Estic oberta a l'amor. Estic oberta a l'amor. Estic oberta a l'amor. Respira aquest amor que estàs generant, que estàs fent més gran, que estàs expandint, que estàs regalant i regalant-te. Obri aquests braços, palmes de les mans cap al cel. Observa aquesta sensació d'expansió, de grandesa, de plenitud. Inspira profundament. Exhala, buida't i porta les manetes al centre del teu pit, des d'on has començat a crear aquest coret que s'ha expandit per tot el món. Sent la calentoreta de les teues mans en el centre del teu cor, en el centre del teu pit, i agraïs-te este regal que acabes de fer al planeta, que t'acabes de fer a tu. Quan ho sengues, comença a sentir el teu cos novament. I comença a obrir els ullets i observa si ha canviat alguna cosa en la teua manera de mirar el teu entorn. Si hi ha un somriure al teu rostre, si sents plenitud en el teu interior. Connecta amb aquesta font il·limitada d'amor que existeix dins de tu i que t'acompanya durant tot el teu dia. Un abraç molt gran. T'estime.